pensat als alts. Llargaruts i camallars, però jo m'esquillo més bé. Soc baix, i què? Tu ets alt i et fums de mi. Perquè ho veus tot des de dalt del cim, però jo ho veig més bé d'aquí. Soc baix, i què? Tinc tot el que puc voler. I tinc el cor tan gran com tu, però el tinc més a prop dels peus. Soc baix, i què? Si es tracta de records, jo potser oblido els ulls que tens. Però no oblidaré un genoll. Ha!